4 herois maleducats. Són fanàtics d'alguns herois, però també tenen poders. Però per activar-los necessiten fer coses fastigoses. Un d'ells, per poder volar, necessita menjar-se els mocs. Un altre, per activar el seu poder, necessita rascar-se el cul. Ben endins. L'altre ha d'escopir al mig del carrer. I el darrer ha de fer rots. Però qui són aquests herois maleducats? No ho saps? Segurament alguna vegada n'has sentit a parlar. Ells són els 4 Fantàstics! Guió, narrador i muntatge, Ricard Vidal. Correcció ortotipogràfica i d'estil, Laura Clemente. Música, Indio JR. Aquest relat ha estat possible gràcies als mecenes de www.aixeta.cat. Relats en versió text a elscontes.cat. Entra a instagram.com/ritxillibres per saber quan penjarem el pròxim videorelat. Copyright 2025. Ritxillibres.